Les francesilles, de Maria Josepa Massanés. D'on vens, filleta meva? D'on vens tan fatigada? Ai, mare, venc del jardí i no hi tornaré per ara. He vistes les francesilles, que a la fi se són badades. Ben hagen les francesilles, que t'eren tan desitjades. Malagen les francesilles, que tal pena m'han donada. Què és que em dius, filleta meva? Tu em deixes tota esturada. No estaves tan satisfeta? No anaves tan afanyada a regar-les d'aigua fresca al matí i a l'hora baixa? Per què així les maleeixes ara que ja estan badades? Ai, mare, em són nades negres i les vaig sembrar morades. Heu escoltat Les francesilles de Maria Josepa Massanés.